A Vilafant fan una font, però la fan tan lentament que mentre fan el tros que fan, el tros que han fet ja es va desfent. I mai sabreu si l'estan fent o, pel contrari, la desfan. Com xiula l'huracà. Taronges de la Xina! Qui compra taronges de la Xina? La pastora Caterina! És una bruixa! Senyor Jordán, el curso de las cotizaciones ha subido enormemente. Quina sentida de rosa hi ha guaire gelat que es posa sobre el pols esferit. On hi va? Allons-hi. El Teatre Manlleu, des dels seus orígens, es vincula al teixit associatiu de la ciutat. Això, amb el franquisme, es trenca i el fet de desvincular la part més social de l'activitat teatral fa que, en el fons, es vagi desvirtuant i es vagi diluint. Això porta que als anys 60 hi hagi molt poca activitat teatral i la consolidació d'això és que el 72 es trenca l'Edison. No obstant, l'afició del Teatre Manlleu hi segueix sent i una d'aquestes persones que segueix amb el cuc del teatre és Carles Molist, que agafa el moviment del lleure, en el qual també ell està molt vinculat, i comença a recuperar el teatre a través del teatre infantil, dels Pastorets, anant al Teatre de Gràcia. Això ho farà durant uns 3 anys i aquest teatre es tornarà a traslladar al carrer del Pont, durant el qual als anys 60 només hi havíem tingut gairebé producció de cinema. Jo vaig ser president del centre des d'abans d'en Franco fins després d'en Franco, l'època de la transició. I el que vam procurar nosaltres va ser millorar amb el que poguéssim al centre, per això vam fer el cafetín i vam fer una sèrie de coses així. I vam procurar i lluitar perquè fos un local apolític completament. Carles Molist el que fa és agafar nanos molt, molt petits, jo vaig ser un d'ells, amb 10 o 11 anys, i combinar joc amb teatre. Eren molts nens i nenes, i jo ho recordo i fins i tot ara mirant les fotografies, molts nens i nenes d'aquí Manlleu que hi participàvem. Hi havia una activitat molt continuada, a més. Ell barrejava les seves disciplines, les disciplines que eren la seva vida, que era el periodisme, era el MOBI, el Moviment Júnior de Manlleu, que era l'esplai, el món de l'esplai, el món del teatre, el món d'allò, ho barrejava tot. I va ser com una escola de teatre en què vam anar creixent, perquè si vam començar als 6 o 7 anys, jo devia ser-hi fins, no recordo exactament l'any que això va acabar, però fins als, no sé, 15, 16, 17 anys, no? En Carles va ser, diguéssim, el meu primer mentor del teatre, va néixer la meva passió pel teatre a partir d'en Carles. Si no hagués existit en Carles Molins, jo segurament, gairebé n'estic segur, no es pot dir mai, però gairebé n'estic segur, no m'hagués dedicat al teatre o no hagués continuat fent teatre. Jo esperava el dia que tenia assaig per anar a fer teatre. Sempre cantàvem i ballàvem, i això animava molt i ajudava molt que agradés als nens fer aquest teatre, no? Paral·lelament a aquest teatre que ens recupera Carles Molist, que ha estat el mestre de la gran majoria de la generació que actualment, o de les generacions que actualment configuren Teatre Centre, evidentment hi ha figures com Quico Riera, que sí que són herència doncs, més del teatre del franquisme, però que segueixen produint unes obres més clàssiques, i aquesta tradició ens l'hereda l'Antoni Anglada, que durant els anys 70 i 80 ens posa sobre l'escenari una gran quantitat de Sagarres, Guimarás, i unes obres de gran qualitat. No vaig fer gaire teatre amb en Francesc Rier, jo vaig fer potser un Juan Tenorio. Ell aquí doncs, bueno, va fer autors castellans, clàssics, però també algun d'avançat, i altres, diguem-ne, inclús teatre americà. Jo vaig fer moltes obres amb l'Antonio, i eren obres normalment de clàssics catalans. Recordo sobretot el Terra Baixa, que va ser un gran èxit que va tenir aquí al centre, que dintre els actors principals que hi havia Lluís Soler, que feia de Manelic. Jo, de fet, vaig començar la Tramoia, devia ser l'any 68-69, més 69 que 68, i vaig començar la Tramoia amb en Pep Codony, en Joan Codony, l'Aromí, tots els de la Tramoia, bueno, molts. Vaig començar que devia tenir 15 anys de la mà
del mai prou lloat Antonio Anglada, que va ser el que em va inculcar allò que Rodolf Cirera diu, el verí del teatre, no? I, per tant, jo sempre l'he viscut. Sí que era més complex en aquell moment, hi havia un grup excursionista que en dèiem Camp Petricó, hi havia el Moviment Júnior, etc., que ocupàvem i compartíem espais, hi havia una secció de cultura. Tot això es va anar diluint i va quedar només com una secció de teatre. Jo vaig començar a fer de director d'escena després d'en Francesc Riera i vaig fer bastantes obres d'ensenyar. Bueno, vaig fer l'Hostal de la Glòria, les Vinyes del Priorat, llavors també vaig dirigir el Terra Baixa. Un ambient molt agradable, molt de companys, vull dir, de venir a passar aquí doncs, dues o tres nits de la setmana doncs, a assajar, amb tota l'atenció que suposa les estrenes, que esclar, doncs ara quan tu mires amb una perspectiva professional doncs només eren d'un dia o dos de funció i en alguna ocasió anaves a fer un bolo a Sant Hipòlit o estic pensant en Terra Baixa o alguna cosa d'aquestes, però poc, vull dir, la majoria de coses es quedaven aquí. Quasi bé sempre, doncs, de la mà de l'Antonio, que era el director, em convidava a fer un paper. Havíem fet, recordo, Què fem amb els fills, al Terra Baixa també hi vaig sortir, Les Vinyes del Priorat, Els milions de l'oncle... El públic d'aquí al teatre era molt agraït i sempre responia molt i ens ho passava molt bé fent-ho. Vaig fer moltes amb en Jesús, d'obres de teatre. Vaig fer amb en Jesús, amb Antoni Anglada, vaig fer també bueno, alguna amb en Boada, obres clàssiques com l'Hostal de la Glòria... Vaja! Bueno, l'activitat del centre, sobretot, es concentrava en l'obra de Pasqua, en l'obra del Memorial Francesc Riera, que es feia a la tardor, i els Pastorets. Una vegada, quan el món era un desfet de dolenteria, el dimoni campava per les seves... Oh, maleïda mestrella, que fins als més humils sers s'han de mofar en ma presència de les coses de l'infern. El que comença a sorgir també són una sèrie d'inquietuds, sobretot vinculada a l'afició més jove d'aquest teatre centre i una mica en paral·lel al moviment de teatre que es dona arreu del país. Són gent que li motiva a fer un altre tipus de teatre, un teatre més reivindicatiu, un teatre més rebel, no? Que tingui més contingut social, i d'aquí en comença a sortir el germen de les companyies de teatre independent, que veuen, evidentment, de l'afició de l'entitat de Teatre Centre i d'altres aficionats de Manlleu, i comencen a buscar espais alternatius de teatre a Manlleu. En aquesta línia trobem Oliva Negra, trobem el Rusc, trobem el Binocle Teatre... Sí, i a partir d'aquest conglomerat doncs, acaba sortint una nova manera molt més moderna, molt més contemporània de fer teatre, amb un discurs ja molt allunyat del teatre catòlic que tradicionalment s'havia vinculat a l'entitat. Volíem ser grans, que el que passa amb els nens petits, no? Volíem ser grans i vam anar pel nostre compte, ens vam anar movent i vam començar a fer un teatre diferent, que ara pot semblar una petulància, però era així. I vam muntar, aquí al Teatre Centre, vam muntar obres que en aquell moment podien semblar rupturistes, com jo recordo Tot esperant Godot, del Samuel Beckett, que ara està en cartellera a Barcelona, l'han tornat a fer un clàssic, no? Vam muntar Les farses russes del Txékhov, Teatre de l'absurd, com eren això, juntament amb aquestes farses de Txékhov, era la cantant calva del Ionesco,
i un gran muntatge que jo vaig dirigir l'any 75 d'un teatre social polític alemany que es deien Els Teixidors. No? Quan intervenies això amb en Jaume Cullell i companyia, doncs, Tres Farses Russes, Teixidors, tot, doncs, la cosa anava ja per uns paràmetres absolutament diferents, tant a nivell escenogràfic com a nivell de com fer els papers, com de les obres que feien, perquè tenien un pòsit social i de comunicació contemporània d'aquell moment que no tenien el que feies amb en Quico. A Catalunya en aquells moments apareixen molts grups de teatre independent, estem al final del franquisme, a Vic tenim el grup de la Gàbia, que ja té també una certa solera i antiguitat aquí a la comarca, i aquí a Malló es planteja doncs, el mateix, i neixen grups com va ser el Rusc. De fet, sí que era un grup a l'empara del Teatre Centre, però el mateix Rusc que es feia dir teatre independent. Vull dir que era gent jove, gent que entenia i pensava que el teatre també era una arma revolucionària i que a través del teatre doncs, també es podien explicar coses. El Rusc, del qual jo formava part, i que ja tenia unes intencions, si més no, semiprofessionals, diguem, no? I es va fer un espectacle de molt renom, que va ser el Ruscoca, on va venir gent de tota la comarca a veure'l, i això va ser el gran moment de, diguéssim, de desvetllament del Teatre Centre com a entitat viva. La primera obra i la més emblemàtica, que va ser el Ruscoca, era una obra de creació col·lectiva, per tant, que es va escriure amb diferents mans i que representava també una manera revolucionària d'entendre el teatre en aquella època, evidentment, que estàvem acostumats a les obres de format clàssic. És un teatre semiprofessional i que manté molt un element de combatiu, ideològicament combatiu. L'única professió teatral que hi havia era a Madrid. Ja la fas pensant en poder actuar fora d'aquestes quatre parets del Teatre Centre. Això és molt important perquè vol dir bolos, vol dir actuar davant d'un públic que no et coneix, vol dir una mínima infraestructura econòmica per funcionar i, per tant, doncs, hi ha una petita professionalització que no arriba mai gaire enllà, però que té importància. Un, dos i tres. També hi havia el grup Binocle, també hi havia el grup de l'Oliva Negra. El Rusc, de fet, es va fusionar més tard amb Teatre SL i va passar a ser Rusc SL. Per tant, diguem que era un moviment viu, no? Un dels grups independents és Llambrot Teatre, que té, diguéssim, la culminació amb una obra de teatre que es deia Cat i l'Hipopòtam, d'en Vargas Llosa, que es va fer, no aquí a la casa, sinó que es va fer a l'Eixam d'Hivern. Purament és la necessitat o la il·lusió romàntica que és també el que té el teatre, de fer una cosa que no tot ve de gust i que et diu molt a nivell d'ànima, de sensacions. Després d'aquesta època d'esplendor dels 80, principis dels 90, entrem en una davallada que s'acaba consolidant també amb el mal estat del teatre. El teatre és vell, el teatre fa més de 100 anys que està construït i, per tant, no compleix alguns requisits de seguretat i ni condicions tampoc tècniques per realitzar segons quin espectacle. El 2001 ja s'havia tancat el Teatre Sydney i el 2006 es tanca el Teatre del Carrer del Pont. Comença, doncs, per primera vegada en la història de Manlleu, una etapa en la que Manlleu no disposa de teatre. Queda el local de Gràcia, molt dedicat sobretot en el cinema, i per tant l'afició de Manlleu ha de buscar espais, no? Sobretot Teatre Centre, ha de buscar espais on poder canalitzar, no? Les ganes de fer teatre. Evidentment,
es manté el CUC, es recupera amb l'Espai Rossinyol ja la primera dècada del 2000, el que passa que sí que pel camí s'han perdut unes quantes generacions. El cert és que a finals del 90 això està una mica en precari, no? I per tant llavors és quan ens animem un grup de gent i fem una nova junta i llavors sembla que les coses comencen a funcionar, no? Comencen a funcionar millor, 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 però amb l'objectiu aquest, amb l'objectiu de municipalitzar el teatre, i al capdavall, doncs, que Teatre Centre tingui el seu un espai, que ja això va ser un periple cap a Gràcia, cap a l'Espai Rossinyol, però que en definitiva nosaltres aquí no podíem fer una inversió, no hi havia diners, no ens vèiem capaços de fer això, ni nosaltres ni ningú. La gent jove no tenia espai de trobada, era molt complicat muntar espectacles perquè no tenies taller, no tenies el que és el que nosaltres necessitem per poder desenvolupar aquesta feina, i per casualitat va passar l'oportunitat de llogar aquesta nau, que al ser molt diàfana, doncs, bueno, ens va semblar que era interessant. Una de les condicions que el propietari ens va posar era que no fos només un local d'assaig, només un local per trobar-nos, sinó que si podíem obrir-la al públic. I ara fa pràcticament 5 anys vam iniciar aquesta aventura que ens ha salvat, diguéssim, ens ha permès recuperar l'essència de l'entitat. El fet de no tenir una seu, diguéssim, com havíem tingut durant els 100 anys anteriors, fa que l'activitat doncs quedi molt condicionada per aquest fet. Condicionada per aquest fet, que significa doncs segurament una reducció del nombre de produccions i un problema que ens hem trobat en els anys posteriors, i és que el fet d'haver-hi menys produccions, de tenir més dificultats a l'hora de muntar i exhibir espectacles, fa que un segment del nostre jovent s'allunyi del fet teatral o es busqui la vida en pobles del voltant. Passem un moment molt baix pel teatre, i aquí a Manlleu igual. O sigui, Manlleu ha estat sempre una ciutat plena d'activitat creativa i teatral. No parlem ja del segle XIX, principis del segle XX. Després el franquisme va ser un desert, evidentment, també, no? Però després hi va tornar a haver un gran moviment teatral aquí a la comarca d'Osona, potentíssim. I en aquests moments, què en queda d'això? Em vaig dedicar al teatre professional, però si no hagués tingut tot el bagatge que havia adquirit jo a l'entitat, difícilment m'hauria enfrescat en una aventura com aquesta. No només jo, evidentment, això és un tòpic dir-ho, perquè sempre es diu el mateix, però han sortit altres persones d'aquesta entitat que s'han dedicat professionalment, el David Plana, el Joan Roure, el Lluís Soler, la Dolors Culler en un moment determinat de la seva vida també. Diguéssim que sense el Teatre Centre no hauria florit tota aquesta generació de gent que s'han acabat dedicant al teatre com a modus vivendi, no? No és el mateix el teatre amateur ara que els anys 70, per dir-ho. Perquè ara, si algú es vol dedicar al teatre professional, té molts mitjans per arribar-hi. Ha canviat d'una manera molt diferent, perquè aquells anys, diguéssim, no hi havia gaires coses com ara, diguéssim. Els assajos es feien d'una manera més controlada i més normal, diguéssim. Ara, quan fan teatre, han de mirar els actors, com que aquest jovent té tantes coses, han de mirar a veure com combinaran els assajos segons els horaris que demanen els actors. Abans eren els actors que es havien d'adaptar en l'horari, diguéssim, com que ha canviat tot. Jo animaria a les noves generacions a reprendre la història del teatre manlleuenc i a reprendre-la amb força i creativitat, perquè aquí tenim gent jove que segur que ho pot fer i molt ben fet. I la gent més veterana, doncs, intentarem acompanyar-los i ser-hi també amb el que calgui, no? Que la feina és santa i santifica, rebenta, mata i espenya, dic jo. Com t'has fet esperar, dolent? Estic parlant, senyor. Toda la vida es sueño y los sueños, sueños son.